Com que els eurodiputats fem moltes coses fora dels recintes oficials, em referiré avui a una visita que he pogut fer fa un parell de dies a la Catalunya del Nord. Va ser a Perpinyà, a la Casa de la Generalitat de Catalunya, convidat per la delegació que hi ha obert l'Institut d'Estudis Catalans. I vaig parlar sobre la independència de Catalunya i Europa, davant d'una audiència molt nombrosa. Aquesta setmana, però, ens han arribat a tots tres notícies difícils d'entendre. La presidenta del nostre Parlament ha estat cridada a declarar el proper desembre. Al jutge Santiago Vidal se li ha confirmat la suspensió de sou i feina per 3 anys. Al diputat Francesc Homs se li ha aixecat l'aforament perquè també sigui imputat. Tres exemples de persones que són sotmeses pel tribunal, per la judicatura i pel Parlament espanyols pel fet d'haver exercit el dret democràtic de la llibertat d'expressió i del compliment del seu deure envers els electors. L'alta judicatura espanyola es posa al servei dels interessos del govern de torn i fa gala d'una ideologia tancada de to molt poc democràtic. Això és el que hem explicat l'Ernest Maragall, Ramon Tremosa i jo mateix a tots els col·legues del Parlament Europeu, perquè en tinguin notícia. L'única manera que a Catalunya puguem començar a fer justícia és que ens fem independents. Fins a la propera.